aquí té llavors voladores, ¿vale? I el que fan les seves llavors voladores és colonitzar llocs com aquests, nus, saps? O sigui, aquí tampoc tindria sentit que anessin d'altres tirant llavors de pi, sortirien, no? Però és que ja les estan tirant els pins, ja, des d'aquí de muntanya venen fins aquí. I colonitzen elles soles. I aleshores, clar, doncs ja podeu imaginar que aquest lloc, d'aquí 10 anys o 20 anys, doncs serà ple de pins, mitjanets, com això d'aquí, sabeu? I que faran un munt de compost, a més, tota la Com això aquí, fulla. haurà pinassa al terra, hi haurà rovellons, ja serà, però no serà un bosc complet, veieu com us deia de taquetes? Hi ha taquetes on hi ha més terra, veieu que entre aquells dos cims hi ha una vaguada, ho veieu? I allà hi ha una altra vaguada, veieu com les vaguades hi ha molt més pi, molt més junt, i en canvi les crestes no. Les crestes estan pelades, saben com estem nosaltres, perquè perden la terra i se'n va cap a les vaguades aquestes i les llavors igual. Les llavors van barrejades amb la terra, igual. Enteneu? No sé si heu trobat el lloc de reforestació, jo no ho he vist, perquè a mi el bomber, jo l'havia escrit, el bomber em va respondre perquè jo li vaig escriure i